Bé, doncs, bona nit. Donem inici a aquest ple ordinari d'avui dia 4 de juliol i la secretària, doncs, en tot cas, el primer punt seria l'aprovació de l'acte anterior de la sessió del ple que es va celebrar el 30 de maig del 2016. Hi ha algun comentari que hem de fer? Doncs vots a favor de l'acte. Per unanimitat. El segon punt serà la presa de possessió del senyor Josep Maria Raurell Pradell com a nou regidor de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà. Bé, la Junta Electoral ha tramès la credencial del senyor Josep Maria Raurell Pradell com a regidor de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà i el senyor Raurell ha fet les declaracions previstes a la normativa vigent sobre activitats, incompatibilitats i béns patrimonials. I d'acord amb la llei orgànica de règim electoral general es formula al regidor la següent pregunta: jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana. Anuncio que resto a disposició del Parlament, del President i del Govern de la Generalitat de Catalunya per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar juntament amb totes les nostres institucions l'Estat català lliure i sobirà. Hi ha algú que vulgui intervenir? Doncs nosaltres agrair-li i que estem molt contents de que hagi acceptat ser membre del nostre equip del grup municipal i també per formar part d'aquest consistori. Molt bé, doncs benvingut, enhorabona per la representació que t'ha tocat ostentar i esperem i desitgem que la tasca que puguis desenvolupar sigui fructífera, d'acord amb els teus pensaments i ideologia lliurement i en benefici sobretot de la població de Sant Hipòlit de Voltregà. Benvingut i en nom del consistori del poble de Sant Hipòlit reps el PIN que tenen tots els regidors d'aquest Ajuntament. Molt bé, doncs benvingut. Si no hi ha res més, passaríem al següent punt, que seria l'aprovació de les festes locals de l'exercici 2017. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, proposar al conseller d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya que les següents dates siguin fixades com a festes locals de Sant Hipòlit de Voltregà per al 2017, el 4 de setembre i el 8 de setembre. I segon, comunicar aquest acord al Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya per la seva aprovació. Algú desitja fer algun comentari o aportació? Doncs posem a votació. Vots a favor? Per unanimitat. Punt número 4 serà l'aprovació de la xifra de població amb data 1 de gener del 2016. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar la renovació de la xifra de població que consta en el Padró Municipal d'Habitants, que a 1 de gener de 2016 acredita una població de dret de 3.462 habitants. I segon, notificar a l'Institut Nacional d'Estadística les esmentades xifres, així com els corresponents resums numèrics generals del municipi de l'any esmentat, com a dades fiables a tots els efectes legals que corresponguin. Algun comentari per part d'algun regidor? Doncs vots a favor? Per unanimitat. Punt número 5 serà l'aprovació de l'adhesió de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà a les bases reguladores d'ajuts d'urgència social del Consell Comarcal d'Osona. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà al text de les bases reguladores dels ajuts d'urgència social d'Osona, aprovades pel Consell Comarcal d'Osona i publicades al BOP de Barcelona de data 29 de gener de 2014. Segon, exposar al públic durant el termini de 30 dies hàbils mitjançant anuncis al butlletí oficial de la província, al tauler d'anuncis de l'Ajuntament i a la pàgina web, l'acord d'adhesió a les bases reguladores dels ajuts d'urgència social del Consell Comarcal d'Osona. Tercer, facultar expressament i tan àmpliament com en dret calgui l'alcalde per formalitzar en nom de l'Ajuntament la documentació necessària en relació a aquest acord. I quart, comunicar aquest acord al Consell Comarcal d'Osona.
Hi ha alguna cosa que es vulgui dir sobre aquest tema? No? Doncs vots a favor de l'aprovació de l'adhesió? Per unanimitat. Punt número 6 serà l'aprovació de l'expedient de contractació i convocatòria de licitació de la concessió de Manial per la utilització privativa de l'espai de domini públic destinat a bar-restaurant ubicat a la zona esportiva i sociocultural de la pista. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el plec de condicions tècniques i econòmico-administratives particulars que han de regir la licitació mitjançant procediment obert per l'adjudicació de la concessió de Manial per la utilització privativa de l'espai de domini públic destinat a bar-restaurant ubicat a la zona esportiva i lúdico-social de la pista. Segon, sometre informació pública al plec per un termini de 30 dies mitjançant anunci en el butlletí oficial de la província de Barcelona, al perfil del contractant i a la pàgina web municipal. Tercer, aprovar l'expedient de licitació mitjançant procediment obert per l'adjudicació de la concessió de Manial per l'utilització privativa de l'espai de domini públic destinat a bar-restaurant ubicat a la zona esportiva i lúdico-social de la pista. Quart, disposar la suspensió de l'obertura del procediment de licitació fins que hagin transcorregut el termini de 30 dies relatius al tràmit d'exposició al públic del plec de condicions tècniques i econòmico-administratives particulars. I cinquè, notificar la present resolució a la Tresoreria Municipal i als serveis tècnics als efectes oportuns. Hi ha algun comentari? A veure, sí. Per tal de que Convergència aprovi aquest plec de condicions contractuals, demanem la modificació de 3 punts per aconseguir el consens. El primer punt seria a l'apartat 5è que proposa la durada del contracte. Nosaltres proposem una reducció d'aquests 10 anys que es proposa ampliables a 15 perquè creiem que són molts anys i els anys que proposem serien de 5 anys amb ampliables 3 anys més, és a dir, 8 anys com a màxim. Aquest seria en el punt de l'apartat 5è, que seria de la duració del contracte. Després, en l'apartat 6è, tenim que la distribució del cànon aquest variable que s'aplicaria diu que hauria de revertir a les entitats que fan ús de la instal·lació de la pista, i el que dèiem nosaltres és que proposem és que hauria de revertir a totes les entitats del poble, establint percentatges. Evidentment, tenint en compte de qui l'utilitza més, doncs més percentatge, i les altres entitats doncs menys percentatge. En quant també a aquest cànon variable, també s'hauria de concretar a veure cada quan s'ha d'abonar, que en cap moment es parla de quan s'abonarà aquest cànon variable. Després també tenim dins l'apartat G, on s'especifica el retorn de l'abonament de l'inventari, que s'estableixen 3 anys de carència i en els 7 següents de la durada de la concessió del contracte. Nosaltres creiem important que es pagués a la signatura del contracte, degut a que l'Ajuntament ja es va haver de desprendre d'aquests diners en el moment en què els altres van deixar el bar i van fer la renúncia del contracte. A part, també el que creiem també és que aquest import també s'hauria de, per tot l'import del contracte en si, per tots aquests imports, doncs també hi hauria d'haver-hi una clàusula on es demanessin les dades de solvència d'aquesta persona que es presenta, sol·licita l'adjudicació del bar. Això crec que queda recollit, no, ja? Les dades de solvència, la secretària ens ho confirmarà.
Doncs no les hem trobat, perdoneu. Sí, en el sobre, a veure, en el punt, sí, en el punt 13, No sabien els 3 punts. en el punt 13, la presentació a la licitació, quan parla de la documentació del sobre A, l'apartat C del sobre A, documentació acreditativa de la solvència financera i tècnica o professional. Sobre... És que el sobre C no el tenim nosaltres, ni a l'A i el B. No, sobre l'A, apartat C. No, sí, el sobre A. Sí, sobre A, apartat C. És que no, ja veig que no està numerat, sí. Després de la declaració responsable, la pàgina Documentació següent. acreditativa de la solvència financera tècnica o professional. Bé, personalment, i crec que aquest és un tema que es podria debatre, vull dir, al final el que s'està demanant són 3 temes que es poden fàcilment trobar i arribar a un acord. Per tant, si us sembla, la proposta que es podria fer és retirar aquest punt, negociem-lo i en tot cas es pot presentar. Hagués estat bé probablement en aquesta setmana, si haguéssim sabut això. Jo crec que és fàcilment esmenable, no són coses que difereixen gaire de tot el contracte, i probablement, si us semblaria, si som capaços d'arribar tots a un acord, no sé si podria ser una oportunitat o... Sí, penso que ara serà difícil aquí començar a debatre i potser és millor deixar-ho apartat i podem en tot cas retirar aquest punt, si us sembla, perquè jo crec que aquestes consideracions no tenen de ser massa problemàtiques i en qualsevol cas al ple de setembre ens ho posaríem una altra vegada, un cop. La voluntat seria d'arribar, si és possible, a un consens. D'acord, doncs és important que ho puguem refer-ho. Sí? Us sembla? Doncs retirem aquest punt i en tot cas ho passaríem al proper ple. Hem de votar la retirada. Doncs tots d'acord amb la retirada? Doncs vinga. El punt número 7 serà l'aprovació provisional de la modificació de l'ordenança número 25, reguladora de la taxa de prestació de serveis en cementiris locals, conducció de cadàvers i altres serveis fúnebres de caràcter local. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Aprovar provisionalment per l'exercici 2016 i següents la modificació de les ordenances fiscals que a continuació relacionen, així com el seu text refós. Ordenança fiscal número 25, reguladora de la taxa per la prestació de serveis en cementiris locals, conducció de cadàvers i altres serveis fúnebres de caràcter local. Segon, exposar al públic en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament els anteriors acords provisionals, així com el text complet de les ordenances fiscals modificades durant el termini de 30 dies hàbils, comptats des del dia següent al de la publicació de l'anunci d'exposició en el butlletí oficial de la província. Durant el període d'exposició pública de les ordenances, els que tinguin un interès directe o resultin afectats en els termes previstos a l'article 18 del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals, aprovat pel Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, podran examinar l'expedient i presentar-hi les reclamacions que estimin oportunes. Transcorregut el període d'exposició pública sense haver-se presentat reclamacions, els acords adoptats restaran definitivament aprovats. I tercer, els acords definitius en matèria de derogació, aprovació i modificació d'ordenances fiscals per l'exercici 2016, així com el text refós aprovat, seran objecte de publicació en el butlletí oficial de la província. Hi ha alguna cosa que s'hagi de comentar o no? Els vots a favor de l'aprovació? Punt número 8 serà l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit 7/2016. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdits número 7/2016 del pressupost en vigor en la modalitat de crèdit extraordinari, d'acord amb el detall que consta en els acords, en la proposta d'acords. I segon,
exposar aquest expedient al públic mitjançant anunci inserit en el butlletí oficial de la província de Barcelona pel termini de 15 dies, durant els quals els interessats podran examinar-lo i presentar-hi reclamacions davant del ple. L'expedient es considerarà definitivament aprovat si durant el citat termini no s'haguessin presentat reclamacions. En cas contrari, el ple disposarà d'un termini d'un mes per resoldre-les. Algun regidor o regidora vol fer algun comentari? Nosaltres aprovem aquest punt, ja que és una mesura més pel benestar dels residents, però alhora el que voldríem saber és a veure com està allò de l'aire condicionat, a veure en quin termini estarà instal·lat, ja que portem ja plens aquí demanant a veure com solucionem aquest tema tan important pels residents. Bé, com s'us ha informat en altres vegades, fins que no sortissin les meses de concertació doncs no es podia disposar dels diners per fer aquesta inversió. Ara ja es disposen, tot i que no ha arribat la confirmació oficial, però sí que d'alguna manera hi ha el compromís amb la darrera reunió que vam tenir el mes de maig, juny devia ser, o finals de maig, 25 de maig. Vam tenir la reunió amb Diputació, se'ns va comunicar oficialment doncs, que rebríem aquesta subvenció, per tant és una subvenció que ja la portem reivindicant de fa temps, ara hi és, i la setmana passada es va fer la solera del formigó per instal·lar la màquina, i si res no hi ha, aquesta setmana estava previst que arribés la màquina. Si arriba aquesta setmana doncs s'instal·larà aquesta mateixa setmana, i si no haurem d'esperar que arribi, perquè també està demanada des de fa un mes i mig, una cosa així. Per tant, estem a l'espera d'això, i paral·lelament doncs s'ha decidit també tirar endavant una cosa que estava prevista i que també es havia retirat per manca de finançament en l'exercici interior, doncs són unes cortines per afavorir, com bé dèieu. Per tant, tot allò que afavoreixi doncs era una prioritat per part d'aquest equip de govern i s'estan complint. Sí, doncs ho celebrem i us ho agraïm, doncs, que com ens ho havíeu comentat, doncs, la màquina doncs, ja l'havíeu sol·licitada, doncs, que s'instal·li el més aviat possible. Evidentment. Molt bé, doncs vots a favor? Per unanimitat. Punt número 9 serà la ratificació de l'acord de la Junta de Govern pres en sessió celebrada 23 de maig del 2016 d'aprovació de l'adhesió de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà a la campanya No puc esperar. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords, que és un acord únic, ratificar l'acord de la Junta de Govern local, ha de dir, l'acord de la Junta de Govern local en sessió celebrada en data 23 de maig de 2016 d'aprovació de l'adhesió de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà a la campanya No puc esperar, el contingut del qual és el que consta en els acords. Hi ha algú que vulgui fer algun comentari? Sobre aquest punt el que sí que volíem recordar en l'equip de govern és la necessitat urgent de l'adequació dels lavabos de la llar dels jubilats per les persones amb minusvalia. Només recordar, com que és referent a aquest tema, comentàvem aquesta millora que s'hauria de fer en aquests lavabos. Molt bé. Res més? Doncs ratifiquem l'acord. Vots a favor? Per unanimitat. Punt 10 serà donar compte del decret d'alcaldia de 3 de maig del 2016 relatiu a la modificació de crèdits 4/2016. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords, que és únic, donar compte del decret d'alcaldia de 3 de maig de 2016 d'aprovació de l'expedient 4/2016 de modificació de crèdits en la modalitat de transferència de crèdit, generació de crèdits i ampliació de crèdits, la transcripció del qual és el que consta en els acords. Vol fer alguna esmena? Doncs el punt número 11 serà donar compte del decret d'alcaldia 19 de maig de 2016 relatiu a la modificació de crèdits 5/2016. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords, que és únic, donar compte del decret d'alcaldia de 19 de maig de 2016 d'aprovació de l'expedient 5/2016 de modificació de crèdits en la modalitat de generació de crèdits, la transcripció del qual és el que consta en els acords. Sisplau,
una mica de silenci. Hi ha alguna cosa que vulgueu comentar? El punt número 12 serà donar compte del decret d'alcaldia 13 de juny de 2016 relatiu a la modificació de crèdits 6/2016. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords, que és únic donar compte del decret d'alcaldia de 13 de juny de 2016 d'aprovació de l'expedient 6/2016 de modificació de crèdits en la modalitat de transferència de crèdits i generació de crèdits, la transcripció del qual és el que consta en els acords. Hi ha alguna cosa que vulgueu afegir? Doncs passem a les mocions. La primera moció serà la presentada pel grup Som Voltregà, acord municipal de declaració en commemoració el 28 de juny, el dia de l'alliberament orgull LGBTI. Bé, primer de tot, potser valdria la pena aclarir... Llegeixo. Sí? Llegeixo l'acord. No, ja faig jo, si vols. Fer jo, no? Sí. Els acords són després de l'exposició o no? Sí, com vulgueu, sí. Doncs, com deia, primer potser valdria la pena aclarir les sigles aquestes de LGTBI, que en definitiva el que fan és identificar un col·lectiu que ha estat perseguit, discriminat i moltes vegades amb violència per la seva orientació sexual i per la seva diversitat afectiva. En definitiva estem parlant de lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals i intersexuals. El 28 de juny commemorem, aquest any vàrem penjar la bandera de l'Arc de Sant Martí aquí a l'Ajuntament i es commemora uns fets que van ocórrer el 1969 a Nova York, que hi va haver una batuda policial i hi va haver aldarulls durant una setmana seguida. També aquests fets es van reproduir a Jerusalem l'any 2005 i el 2015 en les desfilades del Pride. Hi ha hagut diversos atemptats de forma homòfoba, l'últim perpetrat a la ciutat d'Orlando aquest passat 12 de juny i que va costar la vida a més de 50 persones. Són la mostra que les persones d'aquests col·lectius són el punt de mira de fanatisme i que l'homofòbia i altres formes de persecució per orientació sexual continuen estant molt arrelats a la nostra societat. A Catalunya, després de molts anys d'activisme polític, hem aconseguit avançar en l'equiparació legal del col·lectiu que estàvem parlant, a partir del dret al matrimoni entre persones del mateix sexe, el dret dels infants a ser adoptats i formar part de famílies diverses i la creació per part del Govern de Catalunya de polítiques adreçades específicament a aquests col·lectius. Malgrat tot, encara queda molta feina per fer i assolir la igualtat real. Per això cal continuar implementant aquestes polítiques, especialment en aquells col·lectius més vulnerables com les persones grans, els i les adolescents o les persones transsexuals i sobretot completar el desplegament reglamentari de la llei 11/2014 per garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals i per erradicar l'homofòbia, la bifòbia, la transfòbia i així com activar els mecanismes sancionadors previstos a la llei. Per tots aquests motius, el grup de Som Voltregà, acord municipal, i l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà proposa l'adopció dels següents acords. Els llegeixo? Sí? Ho faig tot. Primer, el ple de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà referma la seva declaració com a municipi respectuós amb la diversitat afectiva i s'adhereix a la commemoració que les entitats i institucions del nostre país celebraran amb motiu el del 28 de juny, dia de l'alliberament o l'orgull de lesbianes, gais, bisexuals, transsexuals i intersexuals. Segon, el ple municipal acorda posar en un lloc visible la bandera o panó amb els colors de l'Arc de Sant Martí com a gest de reconeixement vers els col·lectius de les persones LGTBI cada any el dia 28 de juny. Tercer, el consistori expressa el reconeixement del dret que tenen totes les persones de viure en igualtat plena i en la diversitat afectiva i es compromet a treballar en la normalització social del col·lectiu de persones d'aquest col·lectiu. El consistori es compromet a lluitar contra la homofòbia i altres formes de violència i aplicar la llei 11/2014 per garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals i per evitar l'homofòbia, la bifòbia, la transfòbia al nostre municipi. Cinquè, comunicar aquest acord per via electrònica a la Generalitat de Catalunya, així com a la Mesa i als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya. Molt bé. Hi ha algun comentari que us vulgui afegir?
Doncs posem a votació. Vots a favor de la moció? Per unanimitat. El següent punt, que serà el 14, serà una nova moció presentada pel grup Som Voltregà, Acord Municipal, per la defensa de la sobirania del Parlament de Catalunya contra els atacs a les lleis catalanes. Bé, un dels elements que distingeixen la democràcia precisament és la separació dels poders, del poder legislatiu i del poder judicial. I en aquests moments estem vivint precisament una etapa on el poder judicial sobretot ha estat manipulat diverses vegades pel govern en funcions, en aquest cas del govern popular, i sobretot amb les lleis recentment suspeses en els àmbits de l'accés a l'habitatge, les professions esportives, la igualtat efectiva entre dones i homes, el codi de consum. Totes aquestes tenen un fort impacte social i els embats judicials també s'han dirigit a institucions catalanes com la suspensió de la Conselleria d'Afers Exteriors, la suspensió de la llei de governs locals i altres resolucions com la que han declarat inconstitucional la prohibició de la pràctica del fracking o la suspensió de l'impost sobre la producció nuclear. Totes elles atenten directament contra el model de país acordat a la Cambra Legislativa Catalana, al Parlament. Els recursos de l'Estat al Tribunal Constitucional dels darrers mesos afecten directament aquelles persones que més estan patint els efectes de la crisi econòmica i que es troben en situació d'emergència social. En aquest sentit, la ràpida resposta per la coordinació entre els ajuntaments, el Govern de la Generalitat i el Parlament, que pretén mitigar l'impacte del recurs contra la Llei 24/2015 de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica, és essencial per a la cohesió social del nostre país. El món local juga un paper clau en la resposta a les persones que es troben en situació d'emergència residencial i de pobresa energètica, així com també és essencial la responsabilitat de les entitats bancàries i la seva disposició a col·laborar amb els poders públics. Atès que el Tribunal Constitucional ha admès a tràmit i ha declarat inconstitucionals lleis que afecten directament en drets de la ciutadania de Catalunya, l'actuació de les seves institucions i el model territorial fent que aquestes quedin en suspens, atès que el Parlament de Catalunya representa el poble català, exerceix la potestat legislativa, és la seu on s'expressa el pluralisme i es fa públic el debat polític, i atès que el Parlament de Catalunya va aprovar el passat 9 de novembre la resolució 111 sobre l'inici del procés polític a Catalunya com a conseqüència dels resultats electorals del 27 de setembre del 2015, que estableix que el Parlament de Catalunya com a dipositari de la sobirania i com a expressió del poder constituent reitera que aquesta cambra i el procés de desconnexió democràtica de l'estat espanyol no se supeditaran a les decisions de les institucions de l'estat espanyol. Per tots aquests motius, el grup de Som Voltregà, Acord Municipal, a l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà proposa l'adopció dels següents acords. Primer, donar suport al Parlament de Catalunya a les iniciatives legislatives que refermin la voluntat de donar resposta a les emergències socials. Segon, donar suport al Govern de la Generalitat en el desplegament normatiu i reglamentari al que s'ha compromès en relació amb els serveis socials. Tercer, traslladar a les entitats del tercer sector la voluntat de l'Ajuntament de continuar treballant per les persones que més ho necessiten. Quart, participar de les accions que es puguin organitzar en rebuig de la suspensió de les lleis catalanes i a favor de la sobirania del Parlament de Catalunya. I cinquè, fer arribar aquest acord a tots els grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques i a la Federació de Municipis de Catalunya. Hi ha algú que vulgui afegir alguna més? Sí, a Convergència hem votat a favor de l'anterior moció, també votarem a favor d'aquesta. Aquestes mocions presentades per Som Voltregà. Convergència sempre donarà tot el recolzament a la lluita contra l'homofòbia i el racisme, així com a la defensa de la plena sobirania del Parlament de Catalunya i també contra els atacs polítics i socials cap al nostre país, la nostra nació, Catalunya. Bé, el nostre grup tindrà absoluta llibertat de vot en tot allò que no afecta el municipi de Sant Hipòlit. Jo sí que vull explicar el meu vot particular i és un vot contrari perquè no puc estar d'acord amb un Parlament que només té en compte una part de l'hemicicle, un Parlament que ha votat en contra de temes tan clars
com rebutjar l'eliminació de les subvencions a escoles que segreguen per sexe, o un Parlament que diu que té la majoria de la població de Catalunya, i probablement és així, però que no ha sigut capaç tampoc de consensuar una cosa tan important pels municipis com són els pressupostos. Per tant, com que no estem gens d'acord, o jo personalment no estic gens d'acord amb la manera d'actuar d'aquest Parlament i dels seus grups, doncs jo personalment ja explico el meu vot, voto en contra, i probablement serà el mateix que algun dels meus companys o companyes amb diferents opinions, però en qualsevol cas tenen qualsevol llibertat en poder-ho fer. Dit això, vots a favor, vots en contra i abstencions? 7 a favor, 3 en contra i una abstenció. El punt número 15 serà donar compte dels decrets d'alcaldia des de la celebració de l'última sessió plenària ordinària. Hi ha algun comentari a fer sobre els acords? El punt 16 serà de donar compte dels acords de la Junta de Govern local, també des de la celebració de l'última sessió plenària ordinària. Hi ha algun tema que es vulgui comentar? El punt número 17 serà el donar compte dels decrets de contractació del personal des de la celebració de l'última sessió plenària ordinària. Cal algun aclariment? I el punt 18, donar compte de l'estat d'execució del pressupost municipal. És necessari alguna aclaració? Doncs, si no hi ha res més, passaríem a l'últim punt, que seria el de pregs i preguntes. A veure, Convergència volem posar, si més no, en qüestió el funcionament dels mitjans de comunicació o del mitjà de comunicació, per exemple, d'un dels que disposa l'Ajuntament, que és la pàgina del Facebook, respecte a compartir, com vam veure fa uns dies, l'enllaç d'una entrevista al diari Punt Avui, una entrevista al senyor alcalde, el qual entenem que pot ser una informació important pels nostres vilatans i vilatanes si es tracta d'opinió respecte al nostre municipi, respecte a les futures inversions o mancances del municipi, però no entenem que la pàgina de l'Ajuntament, la pàgina que és de tots pública, faci l'enllaç d'una entrevista totalment partidista i en la que, a més, fa molt èmfasi en la crítica sobre l'oposició, en aquest cas nosaltres, Convergència. És només com un toc d'alerta o una cosa, si més no, a considerar. En el mateix sentit parlaríem del que és la revista informativa que passem a la porta a porta de les cases. També vam notar que el comentari que ens pertoca a cada grup municipal hi havia com certa crítica cap al grup de Convergència. Nosaltres sempre hem entès que en aquest espai del que disposem cada grup municipal és més aviat per parlar de projectes o de mancances. Insistim en el mateix sentit, són òrgans dels que disposa l'administració pública, en aquest cas l'Ajuntament. Nosaltres, per la nostra part, intentarem que des dels mitjans públics no es faci aquesta mena de campanyes, per dir-ho d'alguna manera, i traslladem aquesta opinió a l'equip de govern i poder més en concret al Partit Socialista. Llavors, un tema ja per acabar, dins la mateixa entrevista, i crec que això sí que influeix més directament al municipi i al nostre entorn concretament, el senyor alcalde potser li hauríem de demanar que ens aclarís, perquè no és la primera vegada que ens arriba tal informació, que des del nostre entorn ell ha fet algunes declaracions en què manifesta que el nostre entorn, l'entorn de Convergència, té certs individus de la nostra proximitat, entenem pel que diu ell, que es dediquen a col·lapsar l'administració de l'Ajuntament, entrant diàriament com es diuen? Instàncies, i del qual nosaltres en tenim total desconeixement, perquè insistim, hem dit ja reiterades vegades, el grup de Convergència Sant Hipòlit de Voltregà no són més que les 10 persones que conformen la llista
que es va presentar a les eleccions, en excepció de l'antic cap de llista que ha renunciat al seu càrrec, no són més que aquests, i el nostre entorn no és cap més que els propis vilatans de Sant Hipòlit de Voltregà. Per tant, volem deixar constància en aquest ple de que aquesta és la nostra línia a seguir, la nostra línia de treball. Fora d'això no existeix cap més entorn, no existeix ningú que vulgui entorpir el bon funcionament de l'administració pública, res més. Bé, per al·lusions, jo crec que és evident quan ve un veí i ensenya que jo sóc el responsable d'haver tancat el supermercat Belpreu. Em sembla que ho ha escrit el grup de Convergència i no estem dient cap mentida. A mi m'ho ha ensenyat un veí perquè acostumo a no llegir res que no sigui el que jo publico. A partir d'aquí jo respecto les opinions. Per tant, si algú escriu això d'una forma, jo crec, un tant perversa, doncs se n'ha de fer responsable i després li diguin que això no és correcte. Cadascú pot opinar i pot fer valer el que vulgui. És evident que quan hi ha un atac frontal, i en aquest cas un atac directe, doncs és lògic que algú expliqui que això no és cert, perquè que jo sàpiga, ni quan algun familiar vostre que tenia botigues aquí en el municipi va tancar, crec que no eren responsabilitat dels alcaldes d'aquell moment, i com això doncs, en podríem seguir amb unes quantes. Per tant, celebro aquest canvi d'opinió, celebro doncs, que realment hi hagi aquesta voluntat, i en prenem nota, i evidentment doncs, això, si tot va per aquests comentaris doncs, que esteu dient, doncs, no s'ha de repetir. És tan fàcil com això. Tinc dret a una contrarresposta? Sí, home, i tant. A veure, ens hem desviat una mica del tema, no hem d'encallar-nos aquí, és evident que ho hem de matar, però en tot cas que quedi molt clar que Convergència utilitza els seus propis mitjans, igual que Som Voltregà utilitzarà els seus propis mitjans i el Partit Socialista pot utilitzar els seus, però que siguin els propis, que no siguin els públics. Era aquest l'aclariment. Ens estàvem referint a un enllaç directe des de la pàgina de l'Ajuntament, de la pàgina pública de tots, un enllaç d'una entrevista partidista que entrarà dins la legalitat segons si ho agafem més d'un cantó o més de l'altre. El comentari és referent a això. No entrem en quin és el mecanisme polític de cada grup, perquè cadascú tindrà la seva manera de fer. Res més que això. Molt bé, com us he dit, se'n pren nota. Serà el primer cas que un ajuntament, doncs, quan hi ha una informació d'un mitjà de comunicació, no es publica a la seva web. Serà el primer cas, però en prenem nota i en qualsevol cas doncs, ho podrem valorar, i serà doncs, d'alguna manera un comentari que el podem rebre, i penso amb absoluta tranquil·litat. Hi ha alguna cosa més? No? Doncs si no hi ha res més, aixequem la sessió. Que tinguem un bon estiu.